Era el forat 5, al Mas Gorumbau. Tenia un punt llarguíssim a través d'un piano. Si el feia, em cobria de glòria. Xungo, eh? Era molt difícil. Havia de calcular la velocitat i la direcció adequades, però només podia pensar en els errors del passat. Andreu, crec que vas massa fort, eh? Vas massa fort, eh? David, avui. Necessito una classe de puig per allà. Els pads han set molt precaris. No sé si em compraré un pòter nou. Has de creure en tu. Evita els pensaments negatius. Creu en tu i en les teves possibilitats. Ben tirat. No tant com el meu,